La ciutat d'Eivissa ja té nou alcalde. Fa poc més d'una hora que ha finalitzat el ple de constitució del nou Ajuntament de Vila. Un ple que ha permès al Partit Popular d'Eivissa el govern d'aquest Ajuntament després de 8 anys de govern d'Esquerra. De fet, ha de deixar de ser una utopia, aspirar a tenir una ciutat neta. No vull que els nostres veïns i veïnes s'avergoneixin dels nostres barris, dels nostres carrers i del nostre municipi. Eivissa necessita ja un pla de xoc de neteja. No s'hi valen més excuses.